Saps què passa amb la resta que deixes a la porta de casa teva? T'acompanyem per veure tot el seu recorregut. La fracció resta agrupa tots els residus que no són reciclables i que, per tant, no els podem dipositar a cap de les altres fraccions de recollida selectiva. Dins la resta hi trobem residus com ara tèxtil sanitari, pols d'escombrar, ceràmica trencada, sorra de gat, borilles de cigarrets, raspalls de dents, esponges i baietes usades, entre molts altres. A casa la dipositem al cubell corresponent del servei porta a porta. Els equips de recollida passen pels carrers dels pobles i recullen la resta dins dels cubells. Un cop recollida, es transporta fins al dipòsit controlat de residus, a l'abocador, a Fígols de Tremp, i allà el camió s'apropa al dipòsit i aboca tot el que ha recollit pels pobles. La fracció resta no es recicla. Per aquest motiu, els residus es dipositen en un forat i es van compactant i cobrint amb terra. Per això és fonamental reduir al màxim aquest tipus de residu. Gràcies per fer del Pallars Jussà un lloc més net.